Com reservar i renovar documents. El primer que hem de fer és anar a renovacions i reserves. El següent pas és logar-nos. Marquem de quina facultat som. El primer que farem és activar el meu historial de lectura. És important activar-lo, ja que d'aquesta manera podreu consultar en tot moment els llibres que heu tingut en préstec. Ara ja podem buscar el llibre que ens interessa reservar. En aquest cas, buscarem per títol . Quan ens apareix, sol·licitem la reserva. Indiquem a quina biblioteca el volem recollir. Ja tenim el llibre reservat. Hem après a reservar documents. Ara passem a renovar préstecs. Entrem a renovacions i reserves i introduïm el login i password. Hem d'indicar de quina facultat som. I entrem. Ens apareix el llistat de documents prestats. Podrem renovar els que estiguin pròxims a la seva data de retorn i no tinguin cap reserva. Seleccionem i renovem. Li diem que sí. Ens apareix la nova data de retorn i quants cops ho hem renovat.